Cancel·lacions i retards en el servei de rodalies de Gandia a València. És aquest el transport que volem? El transport sostenible que volem? Aquesta és la pregunta que llancem en aquest inici de la nova edició de l'anàlisi del programa Consabent de debat de Ràdio Gandia Ser i Telesafor, que abordem com sempre en una àmplia taula de contacte representant tots dels partits polítics en la corporació gandiana. Evidentment, eh, avui falta i de seguida ho veuran, un representant com era el senyor Pascal Renault, que evidentment, després de passar la seva condició de no escrit, és lògic que no pugui assistir a aquest tipus de debats perquè, recordem, estem parlant de representants de partits polítics en la corporació. En qualsevol cas, eh, aquest és el tema que abordem la, tota la qüestió de la polèmica que està assistint al respecte del servei deficitari en aquests moments del servei de Rodalies de Gandia a València. Iniciem la presentació dels nostres contactulis, eh, evidentment, en, en una dona i un gust contar per primera vegada en l'anàlisi en Carmen Fuster, regidora d'Educació que entenc que també és una qüestió molt relacionada amb l'educació, aquesta eh, problemàtica que està existint en, en la qüestió de les de rodalies. Carmen Fuster, representant també del Partit Socialista en la Corporació Gandiana. Carmen, un gust eh, comptar amb vostè. Un plaer estar aquí. Bon dia. también contéme la presencia una vez a mes de representante del Partido Popular en el, en el ayuntamiento de Gandía en Víctor Soler gracias por estarnos al tres a vosotros, Enrique por convidarme y una vez a mes en los representante de Compromís es Gandía Unida no sé si falta algún partido ¿no? en cualquier es el vicealcalde de, de Gandía en Chosa Palandete que a como siempre también que estiga una vez a mes en los perdonar por, por convidarme. Bé, llancem la pregunta, iniciem eh, la, la tertúlia, en aquest cas, en Carmen, precisament. Estem parlant d'un transport que en aquests moments és deficitari, evidentment no ha sigut sempre així, faltaria més. En qualsevol cas, per què està passant el que està passant en aquests moments, Carmen, des del punt, seu punt de vista? I, evidentment, i el que més ens importa als, als usuaris d'aquest servei de Rodalies, quines són les solucions que podríem aportar? En principi, eh... Està passant perquè ha hagut una falta d'inversions, veritat, i a part d'això hi falta d'inversions tant en infraestructures com en personal. Sabeu que hem tingut una vaga molt important de maquinistes perquè no n'hi ha prou maquinistes per bastir el, el total de trens que han de donar servei a totes les rodalies de tot el territori espanyol. Cal tenir molt en compte que el tren de rodalies depèn de l'Estat i quan es fan o milloren infraestructures s'han d'aprovar en els pressupostos generals de l'Estat. Això per qualsevol motiu, sigui el partit que sigui l'ideologia que vaig estar governant, ningú hem sigut capaços de millorar aquestes infraestructures, de previndre una formació i una capacitat d'empleo o d'ocupació per a poder tindre el personal suficient. Vosaltres sabeu que la vaga que han tingut ara pues, ha produït molt de malestar, molt de malestar perquè nosaltres hem de donar solució tant a les persones que van a estudiar, segur que en Gandia i en la comarca i al voltant de la comarca hi ha molta gent que ja estudia a València però no es queda a València, sinó que va i torna, donada que eh, la, la franja d'horaris que tenim de mitja horeta aquesta facilitat. No? Entonces, la, les persones diuen vale, tinc que estic treballant, més a, a més estic estudiant, doncs pues vaig i torno. És veritat que el, la, la, el Rodalies C1, que és el nostre de Gandia a València, ha sigut una, una, un, un tren de cercanies molt mimat respecte a la resta, però sí que és veritat que donar d'aixa falta d'infraestructures i donar d'aixa falta d'ocupació de maquinistes que s'hagueren formats per aportar el treball, ens ha portat a la situació actual. I aquesta situació cal millorar-la. Com? Doncs pues nosaltres des del govern estem preocupats. Vosaltres vau, vindre, vau veure ahir que va vindre el conseller, no? Arcadi <Spanya>. Espanya, el senyor Arcadi Espanya, i entonces ell pegueu que estem en contacte l'administració local i l'Ajuntament de Gandia està en contacte amb la Generalitat Valenciana per donar alternatives, ja que com he dit abans, l'altre depèn de l'Estat. És veritat que s'estan buscant solucions. Sabeu també que l'alcalde José Manuel Prieto ha demanat una entrevista en el president de Refe Operadora, en, en Isaías Tobaoes, i, uh, i s'espera que en aquesta entrevista poder millorar. És veritat que les solucions no van a ser fàcils, ni van a ser a curt plaç, però sí que és ben cert que sí que van, anem a intentar millorar aquesta situació perquè els usuaris, els nostres ciutadans, estem parlant de quasi 80.000 habitants, necessiten donar, tindre un servei que tingui la certesa de que va aixir el tren i la certesa de que va aixir en temps i forma, m'explica. doncs és molt important per això aquest tramo, o cercanies era tan mimat en un, en un, moment determinat, en una època va donar resposta a les necessitats, però en aquest moment, degut a la falta d'inversions, hem arribat a aquesta situació. Víctor, estem parlant d'un servei vital, per a, com està comentant Carmen, per a estudiants i no només gent que va a treballar a València, etc etcètera. etcètera. Quin és el punt de vista del Partit Popular? Jo pense que hi ha explicacions absolutament extraordinàries. En aquest cas, pues, tampoc vull centrar-ho en, en Carmen perquè és una qüestió que sí que afecta a, a molts anys de gestió eh, del precisament del Partit Socialista, i vaig a intentar fer un poc de repàs. Eh, primer de tot vull dir que si estem parlant d'aquest tema és perquè el Partit Popular va presentar una moció en el darrer plenari de l'Ajuntament de Gandia per a intentar exigir més inversió i solucions immediates a aquest problema que precisament Compromís i Partit Socialista no van recolzar. Quan toca recolzar i quan toca votar a favor de propostes de millora, Partit Socialista i Compromís amaguen el cap com sempre i se posen del costat del poble. En tot cas, el problema que tenim a dia d'avui obeix a dues qüestions. La primera és una necessitat estructural d'inversions des de fa anys, és cert, porque son infraestructuras costosas y esa falta de inversión es palesa a día de hoy. Y la otra cuestión es una, un error de la gestión ordinaria. per exemple, el referent a la cobertura de, de maquinistes. Eh, és curiós que un socialista no sàpia mirar un DNI i saber quan un maquinista va jubilar-se. Si ha falta de planificació en un govern que ja porta anys governant, pues és absolutament calamitosa. El no tindre la previsió de saber quan se va jubilar un maquinista per a poder eh, suplir aquesta carència. En tot cas, sí que s'augmenten els assessors en Moncloa un 24% en l'últim any. Per això ja, sí que hi ha previsió, però per a eh, preveure les eh, jubilacions dels maquinistes en tot cas, hem arribat a aquesta situació eh, quan tenim vigent un pla eh, de millora de Rodalies, pla director de cercanies, que s'assigna el 18 de desembre l'any 2017. I s'assigna per part De un ministro Íñigo de la Serna del Partido Popular, del Gobierno de Rajoy, y de una genital valenciana, en este caso ocupada el Perximo Puig, por el Partido Socialista. Sepla, director de cercanía, sanaba del Deset al 25, Fins al año 25, y completaba 1.436 millones de euros de inversiones. Porte así las declaraciones de Ishé Mateís Día, de la Astafano alcaldesa de Gandía. que dia, aquest mateix dia, agraïm al Consell i al Ministeri, Consell del PSOE i Ministeri del PP, les inversions a la xarxa de Rodalies, però serem exigents, perquè és vital per al territori. Serem exigents, dia la, per aquell entonces, alcaldessa de Gandia. On està aquesta exigència? Aquesta exigència va finalitzar en l'any ah, 2018, quan es va produir una moció de censura, i qui tenia que completar i continuar amb aquest pla director de Rodalies era un govern del Partit Socialista, l'actual govern del Partit Socialista de Pedro Sánchez. Perquè si aquesta inversió de 1.400 milions d'euros estava completada per a tots aquests anys, en el que portem de, per exemple, 2020, l'any passat, hi havia una inversió prevista per a la Rodalia en la València de 200 milions d'euros, de la qual només es va executar 8 milions d'euros. I per enguany, per a l'any 2021, hi havia una inversió contemplada de 59 milions d'euros, de la qual no executada, que no s'ha executat res, sinó prevista, prevista només d'un de milió d'euros. Ahí estan els problemes de les rodalies i ahí està l'explicació de per què cada vegada són més evidents. Ixe pla director de rodalies que l'alcaldessa la, que la Diana Morant aplaudia perquè havia sigut signat per un govern del Partit Socialista, contemplava la duplicació Cullera-Gandia amb 139 milions d'euros, contemplava també la renovació de les vies actuals en 54 milions d'euros o la prolongació fins a Oliva de 120 milions d'euros. Per cert, la pregunta és, què hi ha per a fer totes els pressupostos generals del Partit Socialista per a l'any 2022? 26.000 euros per a continuar estudiant si la prolongació fins a Oliva s'ha de fer o no s'ha de fer. Per a això tenim el problema que tenim. I ens sorprenen, ens avergollixen i ens posen la cara a colorar quan veiem que l'única solució que se li ocorreix a l'actual executiu és posar un parxe, que és un autobús diari, a més de 7 euros el bitllet per anar de Gandia a València, quan el que haurien de ser és capaços de poder executar el pla director que el propi Partit Socialista es va comprometre a signar i a complir des de la Conselleria. Però torno a insistir, no és el mateix viure contra el PP que contra el Partit Socialista, perquè quan el Partit Popular va signar això sí que se li podia exigir que se complira, però quan se produeix la moció de censura i canvia el govern, ara ja no n'hi ha que exigir absolutament res. Les reunions estan molt bé i poder parlar està molt bé, però així calen actuacions i cal complir amb allò que s'ha signat. Hi ha un pla director que des que el Partit Popular va deixar el govern de la nació no s'està complint. I aquest pla director el que feia era solucionar les inversions estructurals però també les inversions ordinàries. Fixen vostès en la comparativa de les rodalies de València. En Rajoy en 2017 hi havia 347 trens al dia. Ui! en l'últim mes 233 trens al dia, 114 trens menys al dia. Això forma part de la gestió del Partit Socialista. Per tant, el que hi ha que fer és espavilar, actuar i complir amb allò que es va assignar, inclús encara que sigui contra el Partit Popular. De seguida tindrem més, més qüestions que, que abordarem en el representant del Partit Popular. En qualsevol cas, és evident, més enllà dels colors polítics, Josep, que el que necessita el servei de Rodalies és inversions, el que està passant. Sí, més enllà del pim pam pum, a què estem acostumats entre el PP i el, i el, PSOE en estos, en estos programes, eh, evidentment el que cal és anar a per què està passant el que està passant. Jo vull que aclarir als televidents que tant el meu grup, Compromís Més Gandia Unida, com el PSPB PSOE, no vam, vam oferir a, a al senyor Víctor Sorel la possibilitat de fer una declaració institucional conjunta i s'hi va negar. Què demanàvem? Ah, el qui de la qüestió, un desquís de la qüestió. Quin és un desquís de la qüestió per a nosaltres? La transferència de les competències. Per què? Perquè els problemes estem patint-los així. Hem demostrat els valencians que són capaços de gestionar amb menys recursos que la resta de ciutadans de l'estat espanyol, amb el govern de bo del botànic, hem demostrat que podem gestionar educació, podem gestionar benestar social, podem gestionar sanitat amb resultats excel·lents a pesar d'aquest infrafinançament en el qual tots estem d'acord. I per tant, per a nosaltres és un pas importantíssim. Aquesta transferència de competències que està, que està contemplada en l'Estatut d'Autonomia, evidentment, amb els recursos necessaris. I ara ve la segona part, evidentment. No s'han no eh, invertit ni recursos materials ni recursos humans però no des del 2018, des de temps immemorials eh, que no s'ha invertit com tocava en les rodalies valencianes. Són, en aquest sentit, tenim més cancel·lacions que enlloc, tenim més retards que enlloc i tenim menys inversions que enlloc val? en la xarxa ferroviària. I això és fonamental. Per què? Perquè si estem per la, una mobilitat sostenible, si estem per la lluita contra el canvi climàtic, evidentment el transport ferroviari és essencial. Però això respon també a un altre, a un altre mar mental en el qual el PP ha sigut, ha sigut eh, un dels factors importants per a, a eh, difondre'l, que és el mar mental de l'Espanya Radial. Bon? Una Espanya Radial que ha de tindre el centre en Madrid i per tant totes les inversions en AVE havien d'anar necessàriament a Madrid destinades a, un, a, un, a uns usuaris molt reduïts i en canvi no invertir en allò que la majoria de la població gasta al dia a dia, i és rodalies. Tenim una, una, la nostra línia i si passen la nostra línia de Gandia-València que, que és la línia amb més usuaris, amb més usuaris de tota la rodalia de València, què no passarà en altres? Eh? Evidentment, hem d'exigir aquesta bona gestió. No podem, eh, els usuaris no poden seguir eh, estan indefensos davant les cancel·lacions, davant de, de retards continus. Per què? Perquè han d'anar a treballar, han d'anar a estudiar, han d'anar a, totes les, a totes les, tot allò que, es, que, que, que preveuen, vull dir, la seva vida laboral, la seva vida eh, en, en, en el dia a dia no poden anar a l'estació i dir mira, no n'hi ha tren, Què és el que està passant totes, tots aquests mesos darrers, s'està accentuant però ja hi havia molt en el 2019 es van cancel·lar en la xarxa de rodalies valencianes 7.593 trens i s'han perdut 10 milions d'usuaris en els últims anys però això? A ningú li estranya tampoc, no? Què? Que a ningú li estranya tampoc que s'hagin perdut usuaris No, perquè és que és imprescindible és imprescindible que el els trens siguin amb una freqüència competitiva, perquè estem competint contra els vehicles privats, contra la carbonització que produeixen els vehicles privats. I, per tant, eh, hauria de ser una prioritat, i això és el que demanem. Primer, transferències, però també inversions en recursos humans, com molt bé ha dit Carme, perquè, perquè, perquè és necessari. Si no n'hi ha maquinistes, eh, no, es pot, no poden haver trens. Val? I, I en recursos materials, el desdoblament de la, de la, de la via cullera Cullera Gandia és una necessitat i ja no parle del vergonyós maltractament que té la part sud de la nostra comarca de la Safor i la Marina Alta sense connexió ferroviària. Som la regió europea més poblada sense connexió ferroviària. Això no es pot consentir i això és responsabilitat de l'Estat i des que han tingut la responsabilitat del govern central tots aquests anys. I, i ja està. No, no, no val a dir, pues ara estàs tu, ara està l'altre, que és el que estem acostumats a sentir. No, no. És una responsabilitat de tots i deixem mar mental que ens perjudica els valencians. I tenim, hem de tindre, anar tots units en aquest sentit, perquè és el benestar social, és la nostra competitivitat, és la nostra lluita contra el canvi climàtic. I això aposta pels pel, pel tren, com a mobilitat sostenible preferent en l'àrea metropolitana al voltant de València és fonamental. I per això demanem una llei de transports, una llei, una llei del transport públic que deixe clar el finançament, el finançament de tot el transport públic de l'Estat, que no estigui a expenses de eh, negociacions parcials, sinó que estiga ben clar aquesta llei de finançament del transport públic. És necessari. Ens podem ens poden omplir la boca eh, de canvi climàtic, de lluita contra el canvi climàtic, però si no fem els deures, i els deures són el dia a dia en el nostre entorn i, evidentment, en, en les decisions a nivell de, de País Valencià, a nivell d'Estat, que s'han de prendre necessàriament perquè els nostres usuaris tinguin totes les mateixes no, i millor eh, usos el millor, el millor servei possible de la xarxa de Rodalies i, i que i que això només es pot fer amb una injecció complint efectivament el pla director i molt més, i molt més, i tenint en compte que la xarxa de rodalies és la manera millor de combatre aquest canvi climàtic més, en, més que altres grans inversions que s'han fet en l'Estat i que han malbaratat aquesta oportunitat d'invertir allà on fa falta, allà on veritablement fa falta. Carmen, eh, ahir també precisament el senyor el conseller Arcadi Espanya apuntava el que està indicant també eh, Josep al respecte d'aquesta possibilitat de que sigui la Generalitat la que assumís aquesta càrrega no? d'alguna manera. Estem parlant també d'una administració autonòmica en un fort deute. Eh, és aquesta la solució que eh, veig, també des del Partit Socialista? Jo compartís totalment les paraules que ha dit Josep perquè eh, jo penso que sí, que sí que podem fer front a aquesta transferència, tenint en compte aquest segon conveni col·lectiu de Renfe que té, que ha provocat tot el tema este dels maquinistes i dels ajudants de, de, de Renfe, que compartint tot això i, i conciliant-ho, sí que hauríem d'assumir de, aquestes transferències perquè trobem que, com estem més propers, podríem donar més solucions. És absurde eh? en la societat que vivim ara, i si parlem des del punt de vista d'educació de la gent que se'n va a les universitats o a l'empresa, que en l'empresa tinga una sèrie de recursos que corresponen al segle XXI o aquesta persona que està a la universitat estigui donant o fent uns aprenentatges digitals que corresponen al segle XXI i no siga capaç d'arribar a l'hora perquè els tempos que va utilitzar el tren de cercanies no va no, no donen resposta. Entonces, nosaltres, com a govern que per assistem, no se trata de culpar de qui ha segut, sinó de buscar solucions. És a dir, quan tu no té un problema i sols ens dediquem a buscar culpables, ens quedem immobilitzats. Però sí que és veritat que n'hi no ha que buscar solucions. Quina ha sigut la solució més immediata? Donar una alternativa que ha sigut la llançadera d'autobusos. Per què aquesta solució? Perquè depèn de la Generalitat. Per això va estar ahir el conseller de Política Territorial, Obres Públiques i Mobilitat. Com això sí que depèn de nosaltres, s'ha donat immediatament resposta. Que serà efectiva o no efectiva, el temps s'obrirà, no ho sabem. Però sí que és veritat que l'usuari té un problema i nosaltres com a govern hem de lluitar al més a vegades ho aconseguim i a vegades no, per donar aquestes solucions. Però és trist també que aquesta solució sigui precisament donar una alternativa d'un servei el que estén hablando de de más carbonización, sí, etc. carbonización etcétera sí totalmente Totalment. El tren ha de funcionar i ha de funcionar correctament perquè estem parlant d'ecologia, estem parlant de medi ambient i això és l'alternativa més adequada. Però aquestes solucions no són d'avui per a demà. Però què es pot fer per a, d'alguna manera, pressionar a l'administració la, central jo que prengui pense... unes decisions que arrosseguem des de fa moltes, molt de temps i les inversions que són necessàries? Jo penso que a voltes les crisis generen oportunitats i el, a lo millor aquesta situació que ha provocat una vaga de maquinistes pot generar aquestes oportunitats. Per què? Perquè ara estem mobilitzant, estem veient i estem men menjant més del que fins ara estàvem fent. És el moment, és dir, Carmen. És el... És com si diguéssim la punta de l'iceberg, de veritat, sempre ha hagut una, una intencionalitat, sempre ha hagut, el senyor Víctor ho acaba de dir, l'alcaldessa actual, actual ministra en aquell moment estava mobilitzant-se, estava mirant per millorar el servei, però tal volta aquesta crisi genera l'oportunitat de poder agilitzar-se cap més el poder eh, fer aquesta transferència per a poder nosaltres portar i donar el servei que els usuaris, els nostres ciutadans, la nostra comarca es mereix. Víctor, parlava de parxe, d'alguna manera el que la solució que està aportant, l'alternativa que està aportant el senyor Arcadi Espanya, però en qualsevol cas, alguna cosa s'ha de fer en els usuaris presents i mirar de cara a un futur. Enrique, jo he assistit a diverses manifestacions a favor del tren Gandia-Denia. La darrera d'elles va ser a Oliva, va ser precisament quan s'estava negociant aquest pla director i hi havia una pressió brutal contra el govern del Partit Popular de Manuel Rajoy per a que incloguera en aquest pla director precisament la prolongació fins a Oliva. I això va ser una fita històrica que va aconseguir tota la societat civil i jo mateixa com a membre del Partit Popular, me vaig manifestar contra el propi Partit Popular perquè això s'incloguera. Dic això perquè jo veig que els portaveus de Sua i Compromís i em fa verdadera gràcia i, i tristesa també perquè se comporten com a comentaristes de l'actualitat quan de vostès depenen que este pla pugui eixir endavant. La solució és complir el pla Enrique. La solució és complir amb un pla que van signar dues forces polítiques, dos governs, govern central i govern de la Generalitat, amb un pla de finançament plurianual fins a l'any 2025. del qual des de que està vostès en el govern, vostè també, senyora Landeta en compromís, en el govern central no ha complir res. Pero en 2022, los presupuestos que ahora están negocian se en 26.000 euros para este plan director, quan le correspondría, tendría al mes 250 millones de euros, no más en un año. Porque vos tés sos y de govern del Partido Socialista. Vos te enfrentas y es i y muy gallito en el Partido Popular, porque no te la valentía suficiente de dir todo el que me digo a mí, al sos y de gobernar. Porque la España Radial no la ha hace el Partido Popular. Felipe González va a comenzar la España Radial a el primer AVE a Sevilla. Pero tan un poco con de balén y coherente a mayor que defiende. O criticant això de la descarbonització que vostè mos peatonalitza tota gandia, però en canvi no diu res ni critica res quan la solució a que no acomplixen el pla de director de Rodalies és posar un autobús que és el més contaminant que n'hi ha. Això se'n diu cinisme en política, senyora Blandet, i m'agradaria que vostè fos valent. O el cinisme de dir que la solució és el traspàs de competències, de rodalies a la comunitat valenciana quan no tenim un gallet. Però quina competència van adonar-nos si tenim una comunitat absolutament infrafinanciada? Per cert, senyora Fuster, l'excusa de la del traspàs de Rodalies és l'argument la, doncs que sempre treuen a passejar els socialistes quan no saben què dir. En la primera petició de Puig al govern respecte al traspàs de Rodalies va ser en juliol del 2016. Què s'ha fet fins aleshores? declaracions ben intencionades, eh, rodes de premsa ben intencionades, no són comentaristes de l'actualitat. Vostès governen, vostès han de complir amb allò que es va signar. Senyora Landete, estaria bé que el seu nacionalisme sirvera d'alguna cosa. Als catalans es va molt bé. El que s'invertís en Catalunya en un any, a nosaltres es toquen deu anys, per almenys, una dècada i això ho fan els seus companys, els seus els socis de govern amb Pedro Sánchez. I aquest nacionalisme, que jo critico molt, almenys serveix d'algo per a Catalunya. Però vostès, en el senyor Valdoví, que li agrada fer molta política d'espectacle, però després no saben gestionar ni negociar el que li correspon a aquesta terra. Per tant, siga vostè també igual de valent que és en el Partit Popular amb el seu soci de govern. Respecte al pla director, el que hi ha que fer és complir-lo. Sabem vostès que respecte al pla director, tu comptes, Enric, hi ha una comissió de seguiment, de compliment del mateix pla, que curiosament va deixar de reunir-se una vegada se va fer la moció de censura i el Partit Socialista va ocupar el govern de l'Estat. Perquè eixa comissió de seguiment de compliment del pla no s'ha convocat mai, des que està el Partit Socialista en el govern. Per què Ximo Puig, en compte de treure bombes de fum respecte al traspàs de Rodalies, no exigís al seu soci de govern que se convoqui aquesta comissió? Per què el senyor alcalde de Gandia, en funció de la seva autoritat, no li reclama a Ximo Puig que és el qui té que exigir a Madrid que se posen les piles en tot això? Perquè són molt les gandies que estan afectades en aquest problema. Mira, respecte al traspàs de Rodalies, Ximo Puig, eh, quan governava el Partit Popular i un dels 79 trens del PP arribava tard, Puig tres coses. Que la indignació era absoluta, que això era una catàstrofe i que era intolerable. Ara, quan en compte de un falten més de 100 cada dia en tot l'entorn de Rodalies, saben què diu Ximo Puig? Calla no diu absolutament res. Ese és el problema, que vostès governen de forma partidista i que no complixen amb allò que se va signar, perquè era molt més fàcil viure contra el Partit Popular. I a mi me dona igual que siga el Partit Popular o no, i acaben això, que és el principi de la meva intervenció. Jo me vaig manifestar contra el govern del Partit Popular en Oliva i en Dènia, exigint que se poguera començar a treballar en la duplicació del tren Gandia-Cullera i la prolongació d'Oliva fins a Dènia. Vostès per què no fan el mateix? Per què no tenen aquesta valentia i comencen a posar per davant de tot Gandia front als seus interessos partidistes? Referències, esto ja molt. No, no sabia jo que Compromís estava en el govern central, ja li ho diré al Sí, els de govern. Al meu amic amb de el govern. vostre vot, Pedro Sánchez Sos, és president del govern sí, clar, i clar. tot el que està fent Pedro Sánchez clar, és, és responsabilitat del com, de, compromís. de Compromís. Compromís està exigint això en campanyes, sí, en preguntes sí. parlamentàries, en negociacions contínues, val sí, i sí, se sí. respecte a als interessos de tots els valencians. Sí, home, sí. Clar que sí. No tu creus, no ho faran els 31 el, el la resta Victor. de 31 diputats, dels 32 diputats un té compromís i compromís a aconseguir moltíssim en les negociacions sí, sí. amb el govern, amb el govern central per a compensar aquest dèficit d'infraestructures aquest dèficit de finançament. Evidentment, no tenim eh, la mateixa força que altres altres partits eh, nacionalistes. Per què? Doncs pues perquè no tenim els vots que ens voten els valencians i segur que eh, això s'arreglarà. Però, per altra banda, jo també estava en, eh, a Oliva i estava a Dènia. I li recordo que quan es van fer i manifestacions no tenia cap càrrec polític. És jo a, sí. a dir... I que... Jo no tenia el cap PP. càrrec polític, però era del partit. Com ho sí. Per què? Perquè ens ho creem, ens en creem, no és per una obligació, sinó que ens ho creem. El que ens creem Ixa necessitat d'eixa tren eh, Gandia o Libadenia que portem reivindicant anys i anys. El senador Carles Moret no para de fer preguntes al Senat, també el nostre únic senador, que hem de fer, en tenim un, eh, sobre aquest dèficit, sobre aquests retrasos, sobre aquestes cancel·lacions. Compromís ha engegat una campanya de tren cancel·lat que està difonent i està posant en l'agenda política això està en l'agenda política, no per la pregunta del PP en el plenari, sinó per tota la campanya que s'està fent i per tots els retrasos, evidentment, perquè és actualitat informativa i perquè s'està posant, posant, és el moment ideal, és la crisi ideal per poder eixir reforçats amb més beneficis per als usuaris de trens. Evidentment, els autobusos no són cap, cap panacea. Els autobusos l'únic bo que tenen és que és un transport públic col·lectiu i en aquest sentit com a transport públic col·lectiu evita el transport públic privat per la qual cosa és millor que en comptes de 10 cotxes o de 15 cotxes es vagi en un autobús i ja està és una qüestió de, de números uh, per allò de la contaminació, però el transport públic que necessiten els saforens evidentment és el transport públic comarcal un transport públic comarcal que està pendent també. Sí, I evidentment, i evidentment s'està que... treballant en eixa línia. Ai, no sou govern, Pep. És es que ai, sí, sí, s'està sí, treballant en eixa sí, sí, línia. I el, PP ha tre... I el PP culpa com del ho ha PP, deixat? Està clar. Està I el, Pep, culpa com el, com el PP com ho ha PP. deixat? S'està treballant ara sí. en eixa línia, en el transport el públic treball comarcal, treballeu. que és una necessitat també per a la mobilitat sostenible de la nostra comarca. Però eh, jo veig que si no anem tots junts, Generalitat és 32 diputats valencians fent força a, a Madrid, al govern central. I gestionem, demostrem, estem demostrant amb aquesta gestió que és, que és imprescindible aquesta transferència de competències amb recursos. Ens quedarem sempre parlant eh? i per tant cal actuar allà i cal ser evidentment exigents quan s'està al govern efectivament i quan no s'està al govern. I efectivament, el problema de l'Espanya Radial no és només del PP. Això ja ho he dit jo. T'ha costat dir-ho, Pep. No, no, ho havia dit al principi, que era el mar mental. Però a la millor és que vostè no m'ha entès. I aprofita qualsevol coseta per a, per a el pim-pam-pum. Doncs ara el pim-pam-pum, així no estem per al pim-pam-pum. Així hem vingut per a gestionar i fer les coses bé i aconseguir per als valencians un servei digne. No n'hi ha dret i ja està bé, ja està bé, ja està bé, que els nostres usuaris arriben a l'estació i es queden sense poder pujar a un tren que estava previst. Però no m'ho Això a mi... no es pot qüestionar. Ho dic a tots com a responsabilitat. A com a responsabilitat. No n'hi ha dret. I en això eh, hem de lluitar no. i hem de ser exigents i seguir, intentar solucionar aquest problema, que jo sé que n'hi ha un problema de, de personal evident, eh? però evidentment s'ha de, de, eh, de resoldre de manera ràpida. Ja veurem com funciona l'autobús, efectivament, si no passa el llindar dels usuaris necessaris, evidentment no haurà solucionat gran cosa, però bé, però bé, és una manera d'actuar. És una manera d'actuar que no ha de deixar eh, enrere el que és evident. I el que és evident és que fan falta aquestes infraestructures. El desdoblament, Cullera, Gandia, pel que fa a la nostra, a la nostra comarca, i Evidentment que es posen ja sobre la taula les declaracions ambientals i el que fa falta per fer la connexió Gandia-Oliva-Denia. No sé ja si la veurem, però això és un problema d'influència en l'Estat. I, evidentment, jo li asseguro, senyor Soler, que si compromís tinguera els diputats que té el PP valencià a Madrid, això estaria és fet. Van esmenar vostès els pressupostos estaria de l'Estat? Si tinguera, sí. si tinguera els diputats els que té el PP valencià és és a Madrid, o ho aconseguiria. Pff. Anem a iniciar una tercera ronda ja en conclusions, eh, en Carmen, eh, al respecte de tota aquesta polèmica i més enllà del que estem veient i enfrontament polític eh, que interessa a la ciutadania és veure solucions. Què és el que va passar en el servei de Rodalies en l'actualitat i sobretot de cara als pròxims anys que aquest eh, servei sigui realment òptim i eficient? Mire, yo no, no vull deixar passar l'oportunitat de contestar el al senyor Víctor que la ciutadania no viu millor en el PP. I s'ha demostrat i s'ha demostrat en aquesta crisi. S'ha demostrat ben demostrat. I la ciutadania ho sap. Estem així per explicar a la ciutadania com i de quina manera afrontem un problema que és evident que es va produir històricament, assumint tot la responsabilitat, però a partir d'ara hem de buscar solucions. Què està fent aquest govern? Què està fent està aquest Ajuntament en la figura del seu alcalde, José Manuel Prieto? Està treballant. La resposta la va entendre ahir, ja va vindre un conseller, i va posar a disposició de la ciutadania allò que depèn de la Generalitat. A més, la Generalitat està treballant a nivell estatal per a poder millorar i eh, uh, agilitzar la, problemes que estan ocupant-nos en aquests moments. La resposta no és fàcil i no és d'avui per demà, ho he dit abans i ho torno a repetir. Torno a, a dir que a vegades les crisis provo provoquen oportunitats. Estic convençuda de, i el que sí que té que saber la ciutadania és que aquest Ajuntament va lluitar i va treballar per a poder donar solucions. No anem a entrar en debats, no anem a buscar responsables, si hem d'assumir responsabilitat les assumirem, no mos cauen els anells, treballem per i per a les persones i en això estem. De moment hem posat el dels autobusos, té la, la cita en el president de Renfe per a millorar el mes Fixeu-vos que els trens que nosaltres ara mateix estem utilitzant i omplim en determinades hores, que són les hores d'arribar al treball, les hores d'arribar a la universitat, les hores d'arribar al metge, estem parlant de trens que tenen més de 30 anys, 30 anys, eh? o sigui que no estem parlant d'una cosa que s'ha produït, el mes passat funcionava bé i ara de moment funciona mal, que llavors la solució seria més fàcil. Estem parlant d'un problema molt enquistat d'un problema que hem de solventar. I aquest govern, el govern de Gandia, aquest Ajuntament de Gandia, al cap de... al eh, front, el seu alcalde, farà tot el possible més per a donar solució, com ha demostrat fins ara. Solucions ja i conclusions també, Víctor. La conclusió és molt senzilla, cal complir allò signat. Hi ja ha vigent un pla director de Rodalies, dotat a 1.400 milions d'euros en aquests anys, i que cal anar pressupostant cada any. Per l'any que ve vostès, Partit Socialista i Compromís, al final accepta els pressupostos, han pressupostat 26.000 euros, que és una vergonya, una vergonya, perquè en això no se fa absolutament res. El Partit Popular el que vol és presentar esmenes, i vol que aquestes esmenes siguin de ciutat, i que hi hagi una posició comuna per a defensar els interessos de Gandia front als interessos partidistes. I això és el que cal, complir amb les inversions que necessita la línia de Rodalies. Inversions estratègiques, inici el pla director, però també millorar la gestió ordinària i saber quan hi ha maquinistes que se jubilen, que crec que és ben sencill mirant només el DNI. D'això se'n diu gestió. I per finalitzar, una reflexió, si al final la solució que presenta el Partit Socialista i Compromís és, eh, en comptes de millorar la línia de rodalies i el transport públic modern, elèctric i sostenible, és presentar un autobús, pense que es tornarà a rebre un segle. I això no és la línia del Partit Popular, i això no són les solucions. Això són parxes per a eh, no justificar la mala gestió dels últims anys. I per últim, Josep, conclusions? Evidentment, fan falta recursos, humans, materials, però es pot millorar la gestió ja. I es pot fer per a compensar la, la pèrdua d'usuaris, una campanya per a recuperar-los, com mitjançant descomptes, que s'invertisca també en descomptes val? Per, als, per als usuaris i que noten que l'utilització del transport públic, l'utilització del tren, els compensa també econòmicament, i això es pot fer més fàcilment que tota la resta que necessita, evidentment, unes inversions, s'han de fer uns trens, s'han de fer unes, unes proves i unes oposicions per aconseguir més maquinistes, i que tardarà, però, però eh, mentre això, o ampliar el bono d'un mes a un any, val, o que torne la tarifa a anar i tornar, etcètera, val, efectiva, són eh, evidentment pegots... Hm? per a solucionar, per a intentar paliar el dany que s'està fent. I s'està fent en el dia a dia. Qui més qui menys ho pateix en casa, quan van agarrar el tren i no poden arribar a lloc a la feina o al seu lloc d'estudi, eh? els nostres familiars. I això s'ha de solucionar ja. I sobretot, complim allò escrit. Si en l'Estatut d'Autonomia diu que les competències eh, de, de la xarxa ferroviària corresponen han de ser gestionades des, de, des del País Valencià, complim-ho. Tots units, i tots és units. La, la conclusió que vull fer jo. Eh, crec que les coses van millor i es pressiona molt més per aconseguir el que necessitem, que en aquest cas és un millor servei de, de rodalies. Josep, Carmen i Víctor, evidentment, agrair-vos que heu estat així una vegada més en el nostre programa, aportant les vostres solucions, les vostres conclusions. I a tots vostès, els esperem la setmana que ve, una vegada més així en l'anàlisi.